Vols reservar un document i recollir-ho a la teva biblioteca de referència? El que has de fer per reservar és buscar el document al cercador. Identificar-te amb niu i paraula de pas. Clicar sobre el botó Reservar a la biblioteca. Seleccionar la biblioteca on vols anar a recollir-ho. I per últim, donar a enviar. Com pots veure, la teva reserva s'ha realitzat amb èxit. Recorda que pots reservar tant si el document està disponible com en préstec. Tants documents com et permeti el teu perfil d'usuari. Si no tens el carnet, bloquejat. Si no tens documents vençuts, pendents de retornar.